El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a Tortosa proposarà el pròxim ple ordinari, previst per dilluns que ve, que el govern habilite nous passos de vianants elevats a la, a la ciutat, especialment a l'entorn dels col·legis i instituts. Els republicans ja van presentar aquesta qüestió el gener passat i ja va ser aprovada per tots els grups per pacificar el trànsit a la ciutat. El contingut de la proposta és un dels 37 punts de l'acord de governança amb el grup de Convergència i Unió que fa referència a la posada en marxa d'un programa per a la millora de l'espai públic. Segons el portaveu d'Esquerra Republicana, Josep Felip Monclús, l'equip de govern ja està treballant en un pla de pacificació del trànsit, però hi ha actuacions que no poden esperar. Aquesta no serà l'única moció que presentarà el ple, també demanaran que s'acaben els atacs del govern de l'Estat a la normativa catalana sobre pobresa energètica. Hi ha algunes actuacions que no podem esperar que això estigui redactat i llavors són les que nosaltres entrem en aquesta moció a fi efecte de que per tal de pacificar el trànsit entre vehicles i vianants s'aprofiten les intervencions que s'han de fer per a renovar el lo ferm d'alguns carrers de la ciutat i poder incorporar passos de vianants elevats a fi efecte eh, que això beneficia eh, en el sentit de la prevenció dels accidents que s'hi poguessin desenvolupar. Òbviament, tot això està supeditat als informes tècnics per corresponents.